Molt benvingudes i molt benvinguts a tots. Estem molt contents de fer aquesta jornada i compartir-la amb tot el territori. Dir-vos que aquesta és la segona sessió que fem. Vam fer una la setmana passada per dividir el conjunt d'ajuntaments en dues sessions, atès que el volum de participants és molt. I bé, l'objectiu amb què s'ha fet aquesta convocatòria és poder-vos informar de les novetats del Programa General d'Inversions, revisar aquells aspectes més destacats pel que fa a la seva estructura, la seva operativa i el seu tràmit, i difondre-us algunes eines de suport que us poden ajudar a l'hora de fer les sol·licituds i de més. Com deia, heu estat convocats un conjunt d'ajuntaments de diverses comarques, en general referents tècnics dels ens locals destinataris d'aquest programa, consells comarcals, ajuntaments i entitats municipals descentralitzades. Jo, sense més, passaria, si us sembla, a la presentació, perquè d'aquesta manera farem, diríem, ordenarem una mica la sessió. Bé, com deia, aquesta serà l'estructura de la sessió i explicarem, jo faré els grans trets que diferencien el Programa General d'Inversió del que eren anteriorment les meses de concertació, i a continuació els meus companys explicaran l'estructura, línies de suport, operativa i tràmits. Podeu anar fent preguntes en tot moment a través del xat perquè se'ls aniran contestant de forma directa. En principi, totes les que no es puguin contestar en el moment, doncs, com crec que ha dit la Rosa, es farà un document de preguntes més freqüents que se us facilitarà també a través d'un enllaç. Per tant, començo amb la meva part, que és la panoràmica general, val? De lo que és el pla de concertació i on s'emmarca aquest Programa General d'Inversions, explicar aquestes novetats respecte de les meses i quina funció reequilibradora té el Programa General d'Inversions amb el territori. Bé, això jo crec que ja us deu sonar. El Pla de Concertació Xarxa Governs Locals té una estructura en tres grans eixos. L'eix 1, que posa gran aquí, que és el Programa General d'Inversions, que és del que avui parlarem. L'eix 2, que és el catàleg de serveis. També esteu molt familiaritzats i familiaritzades amb ells i sobretot en aquests moments. Jo crec que anem per l'ordre aproximadament de 10.000 peticions, més o menys. I la tercera pota són els programes específics, que, com bé diu la seva paraula, doncs són especials. O sigui, són aquells programes que no tenen cabuda en els dos programes anteriors, ni el programa d'inversions ni el catàleg. Posem per cas el que seria un programa d'emergències. Llavors, amb tot aquest conglomerat que integra el Pla de Concertació Xarxes de Governs Locals, el que volem, juntament amb tots vosaltres, és generar un nou model de governança decidit i compromès amb els governs locals i amb les seves necessitats. Val a dir que el Programa General d'Inversions s'orienta a promoure la nova inversió i el manteniment sostenibles i està basat en una dotació garantida determinada per una fórmula de repartiment que vetlla per l'equilibri territorial, que és objectiva, és equitativa, és pública i és transparent. Per tant, és coneguda per tots vosaltres perquè tot està publicat. Aquest és un gran salt que es fa respecte de les meses de concertació que hi havia fins ara. Més enllà d'això, és un compromís amb l'autonomia local i l'equilibri territorial. Hem volgut alinear-ho amb tota l'estratègia corporativa de la Diputació de Barcelona. Per tant, el Programa General d'Inversions està alineat d'una banda amb el pla d'actuació de mandat i de l'altra amb el que són els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Per tant, alineat amb aquests reptes globals per a un món més sostenible.
i alhora hem volgut que sigui un sistema més simplificat i orientat a la millora contínua. També dir-vos, abans d'entrar amb la contribució amb l'equilibri territorial, que aquest programa general d'inversions té uns objectius específics, que són promoure la sostenibilitat econòmica, social i ambiental i mediambiental de les infraestructures i dels béns i equipaments públics que estiguin associats al funcionament dels serveis municipals i a l'exercici de les competències locals. També té voluntat de promoure la modernització tecnològica i l'eficiència en la utilització dels recursos de les estructures administratives i de gestió dels governs locals. També promoure un espai públic inclusiu i que contribueix a la qualitat de vida i a la salut de les persones i a una mobilitat segura i sostenible. I finalment, també va orientat a promoure l'acció climàtica per a un ús sostenible dels recursos hídrics o energètics, estimular el reciclatge i reducció de la contaminació i dels residus, la prevenció d'incendis, la protecció i la promoció d'entorns naturals i la biodiversitat. Aquests són els objectius específics del Programa General d'Inversions, amb el qual volem contribuir també a l'equilibri territorial. I com ho fem, això? Doncs ho hem fet a través d'una fórmula, com deia, objectiva, segurament millorable, però també heu de tenir en compte que hem hagut de recórrer aquelles dades, aquells indicadors que estaven actualitzats pel conjunt dels ens locals. Això, a vegades, és una mica limitatiu, però, malgrat tot, ateses les circumstàncies, considerem que és una bona fórmula de repartiment. Aquesta fórmula té un topall mínim garantit per tots els ajuntaments i un topall màxim per tal de que la població no jugui un paper excessivament rellevant. Sabeu que tenim el territori de tot. Tenim municipis molt densament poblats i tenim municipis molt petits, poc poblats i amb molta extensió territorial. Tot això ho hem tingut en compte, acompanyat també d'aquelles variables que van orientades també a tenir en compte les situacions socials i econòmiques del municipi, com pot ser el nombre d'aturats o com pot ser una assignació en funció de l'IRPF del municipi, etc. I, per descomptat, hem tingut també en compte aquelles variables territorials que, per raó de l'extensió territorial que pot tenir un municipi, poden jugar, diríem, encarir el cost dels serveis que es presten en el territori. Per tant, hem tingut també en compte la variable de nuclis de població o la variable d'extensió territorial. Amb tot això, tenim aquest mapa de distribució, que és consultable a través del web, en aquest enllaç que teniu aquí sota. Per tant, a través de la fórmula, com deia, els municipis tenen garantida una dotació econòmica o base de concertació distribuïda d'acord amb una fórmula equitativa, justa, transparent i en prou del reequilibri territorial. Si us fixeu en el mapa, veureu que, lògicament, hi ha una distribució econòmica amb una part de la província de Barcelona que podríem anomenar la part més metropolitana, atenent a que, com deia, tenen més població. Però, si passem al mapa següent, veurem com, en haver tingut en compte altres aspectes en el repartiment, hi ha un reequilibri territorial, en el sentit de que hi ha un trasbassament cap a aquells municipis potser més petits i que tenen, en molts casos, més extensió. I aquesta és la característica d'aquest repartiment, de que si bé la població és una variable important, la inversió per habitant es corregeix a l'alça en els municipis amb menys població, d'acord amb aquesta funció reequilibradora que té el Pla de Concertació Xarxa a Governs Locals i que sempre té en compte la Diputació de Barcelona.
Jo fins aquí l'explicació que us volia donar per emmarcar una mica aquestes diferències respecte del règim que hi havia anteriorment i sense més donaria la paraula a la Maribel Balbàs perquè continuï la seva explicació pel que fa a l'estructura del Programa General d'Inversions. Moltes gràcies. Disculpa, Sí, bon Maribel. Dia. Sí. Abans d'iniciar, deixo de compartir un moment la pantalla. Sembla que algú ha pintat la presentació. A veure si es pot borrar. Val. Sí que demanaria que no pinteu la presentació mentre s'està fent la ponència. Ho veieu? Sí, perfecte. Molt bé, gràcies. Molt bé, gràcies. Bon dia. Partint de l'exposició de la nostra coordinadora, jo incidiré en el que és l'estructura del PGI, sens perjudici del desenvolupament que després faran els meus companys, a partir de l'experiència que estem vivint des de l'aprovació del PGI, des de la perspectiva de gestió i dels inputs que rebem tant de consultes com de la pròpia documentació que ja estem revisant en fase d'instrucció. També, en definitiva, concretaré com es pot obtenir el finançament de totes dues línies i, d'altra banda, esmentaré com s'articula l'assessorament tècnic previ del PGI, que és una de les innovacions principals d'aquest programa, i així mateix apuntarem on podeu trobar tota la informació. A més de, per suposat, manifestar-vos que estem sempre a la vostra disposició. Així, pel que fa a l'estructura general, el PGI és un dels instruments vertebradors del Pla de Concertació Xarxa de Governs Locals 2020-2023, que es concreta des de la perspectiva inversora en un pressupost tancat de 260 milions d'euros destinats a la nova inversió municipal sostenible i al manteniment i reposició d'inversions. Està dirigit, en les proporcions que podeu veure a la diapositiva, als municipis, als consells comarcals i a les MDs de la província de Barcelona. Pel que fa als criteris de distribució, estan positivitzats a l'article 6 del règim del programa i a aquest respecte us vull manifestar que el ple de 17 de desembre de 2020 va introduir lleus modificacions en el règim, més que res per introduir certes clarificacions per facilitar la gestió i per això és fonamental que treballeu amb el text refós que es va aprovar en aquesta sessió, la qual igualment està disponible a la seu electrònica de la Diputació. D'altra banda, a partir d'aquesta distribució s'articula el que és el concepte de dotació garantida o base de concertació assignada a cadascun dels destinataris. Això, com sabeu, ja va ser publicat, no? I heu rebut la consegüent notificació, però bàsicament s'estructura en dos vessants. Una primera línia de projectes sostenibles corresponent al 80% d'aquesta dotació i que és la part de la dotació que és sol·licitable i que ha de passar al filtre de la revisió tècnica prèvia abans de decretar-se el decret que confirma aquesta dotació pel projecte en concret instat pel destinatari i, d'altra banda, el 20% corresponent al fons incondicionat d'inversió que, seguint una mecànica anàloga a la dels fons de prestació que esteu acostumats a programes específics o bé ajuts de catàleg, simplement, en aquest punt, simplement ha de justificar-se la despesa en els termes que tot seguit assenyalarem. Però passant ja a la següent diapositiva, volem aclarir primer de tot quin és el sentit del tràmit de conformitat que tots vau realitzar en termini fins al 30 d'octubre de 2020, perquè aquest ha estat motiu d'un pèl de confusió pel que hem pogut copsar. El tràmit de conformitat amb les condicions i els procediments establerts al règim del PGI és la condició imprescindible per esdevenir beneficiari del mateix. Però s'ha de destacar que la seva naturalesa no és la d'una sol·licitud. El fet que us demanéssim en el formulari la manifestació i identificació dels projectes als que pensàveu destinar la dotació de la línia 1, projectes sostenibles del PGI, no té cap impacte administratiu i, en aquest sentit, no es trasllada a cap resolució, sinó que era una forma de recabar informació del territori per tal d'organitzar-nos a nivell intern i, d'altra banda, articular l'assessorament tècnic previ que després referiré. És per això que hi ha certes conseqüències pràctiques de tot això. En primer punt, doncs que, evidentment, pel que fa a la línia 1, haureu de presentar per força, obligatòriament, en els terminis i condicions establertes, la consegüent sol·licitud, però d'altra banda que si abans de realitzar aquesta sol·licitud cada corporació decideix realitzar un canvi respecte de les orientacions inversores manifestades en el tràmit de conformitat, no cal realitzar cap tipus de justificació ni instar tampoc
un canvi de destinació. És així que simplement s'ha de procedir directament a presentar el formulari consegüent als projectes de la línia 1. D'altra banda, com deia, no, i com recalca aquí també la diapositiva, no basta haver assenyalat aquest projecte, sinó que, en definitiva, els tràmits previs pel que fa a la línia 1 de projectes sostenibles cal presentar en termini una sol·licitud amb tots els requeriments formals, d'acord amb el formulari que després us mostrarem, i materials que, en definitiva, recondueixen bàsicament el grau de maduresa de l'actuació, perquè estem rebent moltes sol·licituds que no compleixen aquest requeriment i que, lamentablement, doncs, bé, hem de requerir d'esmena per tal de complir el mateix. I, d'altra banda, que aquesta rebi un informe tècnic favorable amb una puntuació mínima de 50 sobre 100, en el sentit també que després us exposarem. A partir d'aquí es decreta l'ajut corresponent a aquest projecte i, de forma anàloga a com es realitzava amb els decrets aprovatoris de les formalitzacions de les meses de concertació, és aquest decret el que estipula els terminis concrets d'execució i justificació respecte d'aquesta actuació. Llavors, és a dir, tenim un paraigües, un règim general del PGI i després diversos actes concrets que determinaran el règim específic d'aquest ajut. Això és molt important també de distingir-ho. D'acord amb l'òptica exposada, hi ha doncs un sistema dual de gestió de la dotació garantida. Perquè realment el PGI no només implica una innovació des de la perspectiva de la gènesi de la dotació atorgada a cada beneficiari, perquè és ara un sistema molt més transparent, com assenyalava la nostra coordinadora, sinó també a nivell del règim de gestió d'aquests ajuts. D'una banda, en aquesta diapositiva considerem el règim general de gestió de la línia 1, el corresponent al 80% de la dotació garantida. A aquest respecte, hi ha un límit d'un màxim de 3 sol·licituds de projectes d'inversió o manteniment sostenibles que pot presentar cada destinatari en els terminis establerts. Aquest límit màxim no impedeix que s'aglutinin determinats projectes a nivell conceptual, és a dir, com millora d'equipaments o millora de carrers, urbanitzacions. És a dir, en aquest sentit, si voleu, com sempre, estem a la vostra disposició per assessorar-vos, perquè hi ha molta gent doncs, que ha manifestat des d'una perspectiva molt segmentada que no té que amb aquest límit no? Doncs això impedeix el desenvolupament dels seus projectes inversors, però us assenyalarem que és simplement per facilitar-vos a vosaltres la gestió, com podreu veure. En aquest sentit, l'ens local pot decidir, d'altra banda, en quin moment vol presentar cada petició en funció del requeriment de maduresa de l'actuació i, d'altra banda, en ponderar aquest moment de sol·licitud, ha de considerar sempre la data límit d'execució del 31 de desembre de 2024. Aquesta data límit, insisteixo, és el màxim, el termini màxim que podrà ser determinat en base als subsegüents decrets aprovatoris de cada projecte. És a dir, en un municipi que ara presentés una sol·licitud respecte a la unitat 2021, ja va que ja planifiqués la seva actuació per finals de mandat, no tindria directament un termini màxim del 31 de desembre, sinó que en general, de forma anàloga a com realitzàvem amb els decrets de formalització, intentem repartir les actuacions en funció de les anualitats pressupostàries. En aquest sentit, s'articulen 3 períodes de sol·licitud, dels quals un ja va ser tancat i ara estem dins d'un segon termini que va ser obert l'1 de gener d'enguany i que es tancarà el 30 de setembre de 2021. D'altra banda, el ple de 17 de desembre de 2020 va habilitar un termini extraordinari que estava inicialment previst al règim i que ara ja s'ha confirmat, atenent a les demandes que hi havia per part dels destinataris del PGI. Aquest termini serà des de l'1 de gener del 22 al 30 de 6 del 22. També és important destacar que les sol·licituds s'aniran informant i resolent a mesura que es presentin les mateixes. Ho dic perquè molta gent ens ha preguntat si poden esperar-se fins al mes de setembre de 2021 per presentar la sol·licitud, perquè total nosaltres no resoldrem les mateixes, les sol·licituds del PGI, fins que es tinguin totes aquestes sol·licituds. I no, aquesta és una perspectiva errònia, és a dir, és a mesura que es presenten aquestes sol·licituds doncs que es van resolent. Ara, de fet, per exemple, estem en ple
procediment d'instrucció a nivell de revisió formal, i aquesta revisió es fa de forma conjunta tant per la Direcció de Serveis de Cooperació Local com, d'altra banda, per la Gerència de Serveis o Direcció materialment competent per raó de la matèria en funció de la sol·licitud. Vull destacar, sobretot, el requeriment de maduresa. Per últim, fent aquest apunt quan aquesta diapositiva. Insisteixo que és fonamental que us llegiu amb molt deteniment l'article 11 del PGI quan els requeriments de sol·licitud, perquè aquesta és la principal qüestió que ens plantegen els municipis o EMDs o Consells Comarcals. I per que fa a les execucions d'obra, destacar que el requeriment bàsic a efectes d'execucions d'obra és idèntic al que en l'anterior mandat s'exigia per tal de formalitzar les actuacions d'emeses. És a dir, que si l'obra requereix de licitació, que l'òrgan competent del destinatari hagi aprovat l'expedient de contractació i disposat l'obertura del procediment d'adjudicació conforme a la normativa en matèria de contractació. D'aquesta manera podeu veure com s'han simplificat moltíssim els tràmits i no tenim tota la seqüència anterior de preacords, formalització de preacords i justificació, sinó que directament ja serà aquest primer decret el que en concreti totes les condicions de l'actuació i així mateix amb una dotació pressupostària directament vinculada. Passem, doncs, a tractar la línia 2. Pel que fa a la línia 2, el fons incondicionat d'inversió, es tracta d'un fons de 52 milions d'euros destinat a finançar qualsevol despesa generalista de naturalesa inversora executada a les anualitats 2020 i 2021. És important destacar aquest període elegible perquè quan es va aprovar el règim del PGI, el dictamen inicial només manifesta la data límit d'execució, no? Que seria el 31 de desembre de 2021, però el cert és que en el decret que ha concretat les condicions de gestió d'aquest programa, que ha estat aprovat el 2 de febrer de 2021, no? I que al qual heu rebut la pertinent notificació via PMT, s'han concretat aquestes condicions i s'ha establert que aquest període, no? Abasta tota la unitat 2020 i 2021. Aquesta línia no requereix de sol·licitud, de forma que és molt, molt àgil a nivell de gestió. No hi ha tampoc un límit quan els projectes que es poden canalitzar a través del mateix i simplement les actuacions que es financen a través d'ell no estan sotmeses a cap altra revisió tècnica més enllà de la pròpia de la revisió de la justificació de despeses. El tràmit bàsic d'aquesta línia és, doncs, la justificació en base al formulari que veieu aquí esmentat, que teniu disponible a la seu electrònica, i el tràmit està obert ja al PMT en dos terminis. Ara mateix estem en un primer període voluntari, obert fins al 31 d'octubre de 2021, i després hi haurà un segon període definitiu que s'obrirà l'1 de gener de 2022 i que es tancarà el 31 de març de 2022. Passem, doncs, a tractar el que és l'assessorament tècnic previ, el qual és una innovació, no?, que pretén ser una línia de desenvolupar per part d'aquesta corporació que s'esmenta en l'article 10 del règim del PGI i que té una doble derivada. D'una banda, a partir dels projectes inversors manifestats al tràmit de conformitat, a nivell intern estem treballant els centres gestors de la Diputació per assessorar aquells municipis en cas que veiem quelcom que a priori pugui semblar problemàtic i llavors motu propio ja s'estan fent aquest tipus de contactes. Ara bé, no sempre realitza aquest contacte i també us diem que els pronunciaments orals que es puguin fer a nivell tècnic en aquesta fase doncs no impliquen una vinculació a part quan ja es disposi del projecte definitiu i es procedeixi a la instrucció material amb el consegüent informe tècnic i així alhora amb el decret consegüent. És per això que és un contacte interessant, no? Però que tampoc és predetermina l'opinió tècnica que es pugui manifestar. Tanmateix, també els destinataris del PGI es poden adreçar a la Diputació de Barcelona per tal de valorar la idoneïtat d'aquests projectes idòniament amb caràcter previ a l'aprovació de l'expedient de contractació. Si bé, també us hem de dir que majoritàriament aquest assessorament tècnic previ s'ha articulat a través dels formularis de conformitat. Tot i així, un cop ja superat aquest tràmit, si ara mateix en formular aquestes sol·licituds heu de realitzar
o sol·liciteu aquest assessorament, podeu o bé adreçar-vos directament a nosaltres i us diem com aquí us podeu, aquí podeu, amb qui podeu contactar, o bé simplement presentar una sol·licitud formal a aquest respecte. I per últim, pel que fa a la meva part, simplement referir-vos que teniu tota la informació disponible en un doble vessant. D'una banda, al web del PGI hi ha un apartat específic del Programa General d'Inversions on teniu molts materials pràctics per tal de realitzar la vostra tasca, no?, com a operadors locals, no només el que seria el règim, sinó també el document de preguntes molt freqüents, que és realment molt pràctic i sempre l'anem nodrint en successives consultes, i també teniu disponibles els vídeos corresponents a aquestes sessions que estem realitzant a vosaltres. I d'altra banda, pel que fa a la seu electrònica de la Diputació, allà teniu disponibles tota la normativa en sentit estricte, així com tots els formularis. I evidentment estem a la vostra disposició les 24 hores del dia, l'horari de matins, en la línia telefònica i per correu sempre que vulgueu. Dit això, passo la paraula a la Soa Rius, la cap del Servei de Govern Local. Gràcies. Hola, bon dia. Doncs bé, jo ara prendré el concepte de base de concertació, dotació garantida del Programa General d'Inversions i els criteris de distribució. Farem un repàs de les dades que disposem actualment i bueno, uns apunts de gestió pressupostària que considerem rellevants. Pel que fa als criteris de distribució, bueno, la coordinadora ja ho ha explicat com s'han articulat per repartir aquests 260 milions d'euros que són els que conformen la dotació del PGI. Aquests 260 milions d'euros ja sabeu que inclouen tant la línia 1 de projectes sostenibles com la línia 2 dels fons incondicionals d'inversió. Llavors, bueno, aquests criteris de distribució s'han treballat partint de que fossin criteris que fossin transparents, que fossin justos i equitatius, a part d'objectius, i a més que fossin adaptats a cadascun de la tipologia dels ENS. És a dir, hem partit de dades disponibles, són criteris i sistema de càlcul que es pot consultar en detall en l'article 6 del règim. Allà surt la font d'informació que s'ha tingut en compte a l'hora de repartir, com el pes que tenen aquests criteris de distribució, com l'import per cadascun d'aquests criteris. Aquí veieu en aquesta taula quin pes tenen cadascun d'aquests criteris pel que fa a la distribució de municipis, que són aquests 251,2 milions d'euros, la de consells comarcals, que són aquests 8 milions d'euros, i les MDs. Veieu, per tant, que són criteris que van alineats amb els objectius del Programa General d'Inversions, alhora que també van alineats amb l'actuació del mandat de la Diputació de Barcelona. Objectius que estan disponibles, són fiables i, en principi, es poden consultar en tot moment des de la seu electrònica on hi ha el règim. Es parteix aquesta assignació mínima per tots els municipis, que són 100.000 euros per assegurar l'execució de les inversions. En principi, no m'extenc en la distribució dels criteris perquè es podeu consultar en tot detall en el que és el règim. Sí, dir-vos que en principi ja tenim dades, comentar-vos les dades de les conformitats. Aquestes conformitats, aquest tràmit que s'ha fet dins del Programa General d'Inversions i que ja s'ha completat, ens permet a la Diputació tenir dades de la previsió dels projectes d'inversió que tant municipis com consells comarcals i entitats municipals descentralitzades volen desenvolupar en el mandat 21-23 i 2023 i que en principi estan assignats al Programa General d'Inversions pel període d'execució des de l'any 20 fins a l'any 24. Per tant, què ens dona aquesta informació? Quina informació ens dona la conformitat? Veure una miqueta les previsions d'aquests projectes i, per tant, que també tota la Diputació de Barcelona conegui aquestes dades i, per tant, estiguin informats de les previsions d'execució del Programa General d'Inversions. Com ja ho ha comentat la directora Maribel Balbàs, són estimacions, no són dades que vinculen als destinataris del Programa General d'Inversions, però sí que ens permeten tenir aquesta informació que entenem que és valuosa.
Si passem a la següent diapositiva, veurem que el pes d'aquests projectes d'inversió doncs, se centren en l'arranjament d'espai públic, equipaments esportius, equipaments municipals, i bueno, hem fet una mica la classificació en 23 conceptes per veure una miqueta doncs, com es distribuïa aquests 260 milions d'euros doncs, per fer les inversions del programa general d'inversions. Què més? En principi doncs, tenim ja tancat el primer termini, que es va tancar el 30/10/2020. Vam rebre 97 sol·licituds que s'estan ara mateix instruint. Segurament doncs, en algun moment potser que rebeu algun requeriment d'informació doncs, a través del PMT doncs, perquè remeteu alguna informació addicional o esmeneu alguna dada. Estem en aquesta fase. També estem en fase d'obertura de del segon termini de presentació de les sol·licituds, que es va obrir el gener del 21 i, en principi, bueno, ara aquestes dades són un pèl antigues, tenim més peticions que s'estan entrant. Hi ha dades doncs, de fa potser 15 dies. Segur que doncs, ara tenim doncs, moltes més peticions que tenim entrades i que també s'estaran doncs, instruint. Com ja comentava la Maribel Balbàs, la directora, doncs, a mesura que anem rebent aquestes sol·licituds, es van instruint i, per tant, doncs, es van traslladant a les gerències que per matèria són competents doncs, perquè puguin anar doncs, revisant aquestes sol·licituds, veure si falta alguna documentació o informació i, en últim terme, doncs, fer l'informe de valoració d'acord amb les criteris de valoració que doncs, estan publicats en el règim i que podeu consultar en tot moment. Si passem a la següent diapositiva, veiem doncs, que tot el que, bueno, que la programació del pressupost perquè fa la línia 2 està en càrrec a la anualitat 2021 del pressupost de la Diputació, tot i que cobreix despeses, com ja comentava la Maribel Balbàs, 21 i 20, per tant, té efectes retroactius. La idea és que aquesta línia 2 doncs, pugui fer front a despeses ràpides d'inversió de municipis, consells comarcals i IMDs. Per tant, doncs, l'objecte d'aquesta línia és despesa inversora de ràpida execució, però que també és compatible amb la línia 1 dels projectes sostenibles. Tot i que, clar, la línia 1 ha de tenir en compte que pot tenir un termini d'execució molt més llarg que en el temps. La línia 1 doncs, pot abarcar despeses des de l'any 20 fins al 24, tot i que va lligat explícitament a cadascuna de les actuacions que s'aprovin. És a dir, en el moment que s'aprovin les concessions de la línia 1, cada acte de concessió establirà el termini específic concret per aquella inversió. És a dir, podreu tenir doncs, una, dues, tres concessions en funció de les sol·licituds que feu, però sempre heu de tenir en compte que aquestes concessions poden tenir terminis diferenciats. Per què? Doncs perquè s'intenta que les concessions estiguin alineades amb l'execució real dels projectes. Per tant, és molt important que en el moment que feu la petició, que doncs, ompliu les sol·licituds, us fixeu molt en els terminis d'execució que tenen els projectes i que, per tant, doncs, també intenteu plurianalitzar doncs, aquesta despesa que la Diputació haurà de posar per finançar aquests projectes en funció de l'execució que preveieu que tindran. Per tant, el pressupost de la línia 1 doncs, va molt lligat al fet de com vosaltres, com els municipis, consells comarcals i IMDs, doncs, executeu aquests projectes. Diputació de Barcelona doncs, havia de programar els 260 milions en el seu pressupost al llarg d'aquests 4 anys pressupostaris i, per tant, doncs, el que van fer va ser partir de dades històriques d'execució d'altres mandats del que eren les meses de concertació. Per tant, doncs, van veure que els primers anys, doncs, el primer any del pla doncs, era una execució doncs, relativament petita, perquè els projectes doncs, tot just començaven i encara doncs, estaven doncs, segurament doncs, preparant-se els projectes executius. I els anys següents doncs, es concentraven els dos anys dels dos anys següents del mandat eren on es concentraven la major part de despesa. Doncs, per tant, partim d'un pressupost que respon a aquesta programació. Si bé doncs, és susceptible de canvis, potser doncs, que hi hagi una anualitat doncs, que necessiti més despesa o una anualitat doncs, que necessiti menys despesa. Però, en tot cas, el concepte que ens interessaria que us quedés doncs,
debat, no? D'alguna manera, després ja veureu també doncs, que els meus companys insistien en aquest concepte, és que la despesa la pugueu doncs, plurianualitzar d'acord amb l'execució dels projectes. I, per tant, per l'any 2021, doncs, que, doncs, ara estaríem finançant aquells projectes que tinguin una valoració, que estiguin ben valorades per la Diputació i que, a més, tinguin un període d'execució doncs, que coincideixi amb l'any en curs. O bé doncs, que estigui fent referència a despeses que s'executin aquest any o inclús despeses que ja s'hagin executat aquest any o l'any anterior. Recordeu que per la línia 1 també la despesa pot ser que hagi estat feta en l'any anterior, per tant també té efectes retroactius. Pot finançar despesa 2020. Què més? Doncs també ara uns apunts d'execució del pressupost. El règim preveu que l'article 12 en concret doncs, que es pugui fer una tramitació anticipada dels projectes dels contractes de la licitació, és a dir, doncs, que la Diputació de Barcelona doncs, té aprovat el Programa General d'Inversions i ja preveu una dotació garantida per cada municipi, tant per la línia 1 com per la línia 2, doncs, que en cas que sigui necessari, municipis, consells comarcals i IMDs pugueu tramitar anticipadament aquests contractes vinculant-ho a la concessió d'aquest ajut, tant de la línia 1 com de la línia 2. També una possibilitat de finançar, com ja havia comentat, els projectes de la línia 1 amb despesa de la línia 2. El fet que aquests terminis d'execució i justificació de la línia 1 doncs, es fixin per cada actuació, per tant, intentant estar molt al cas i fer un seguiment molt curós de terminis d'execució i de justificació pels projectes de la línia 1. I doncs, recordar també doncs, que els canvis de destí i les pròrrogues són totalment excepcionals i motivats. Doncs, i per quin motiu? Doncs pel fet de que ja no estem parlant de preacords, ja no estem parlant de previsions, sinó que estarem parlant d'actuacions aprovades i, per tant, doncs, consignades en el pressupost amb una dotació doncs, concreta i amb un destí concret. I, per tant, doncs, us demanem, com el règim ja sabeu, que en cas que tingueu algun problema en l'execució, doncs ho feu saber amb el termini doncs, més breu possible i sempre dins el termini màxim que estableix el règim, que són aquests 3 mesos abans de la finalització del termini en què es pot prorrogar en cas de pròrrogues i els canvis de destinació doncs, també dins els terminis dins el termini d'execució i abans del 30 de setembre de l'any abans que s'acabi l'any de la periodificació de la despesa. I, bueno, per la meva part, això seria tot. Passo la paraula al meu company Javier Lozano. Hola, bon dia a tots. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de Juga i Guanya amb el PGI. Vale? Per als que no estigueu familiaritzats, Juga i Guanya amb el PGI és un espai pues, que pretén evocar no, altres concursos pues, que tots tenim molt presents, no? com s'ha dit ganar. Vale? En aquest cas, centrant-nos en el que és l'operativa del Programa General d'Inversions. Vale? S'us plantejaran una sèrie de preguntes. Vale, com que bueno, no som la televisió pública, les nostres possibilitats són més limitades, el que us planteja és que intenteu pues, respondre-les internament abans que es desveli pues, el resultat. I si us sembla, pues, sense més preàmbuls, comencem amb la primera pregunta. Vale, començarem amb preguntes més senzilles per anar escalfant, si us sembla. Vale, la primera pregunta és quantes sol·licituds es poden presentar. La primera opció seria 3 sol·licituds. Aquí ja he vist, vull dir, ja he sentit algú que s'ha avançat i que en el bon sentit, ara ho veurem. Vale? 3 sol·licituds, la segona 5 sol·licituds. La tercera, pues, això no, en el PGI no hi ha cap limitació, és igual o millor fins i tot que la carta RIMAX. Vale? La resposta, com algú ja s'ha sentit, és 3 sol·licituds. Perfecte. Aquí només comentar que una sol·licitud pot agrupar diverses actuacions que estiguin connectades entre elles d'alguna manera. ¿Vale? Per exemple, una sol·licitud pot incloure el que seria
al finançament de l'obra com a tal, però també als honoraris de redacció del projecte. Vale? Tot això ho podeu agrupar i presentar-ho conjuntament en una única sol·licitud. No teniu per què esgotar, no?, dues d'aquestes tres sol·licituds que podeu presentar. O també una sol·licitud podria incloure, pues, podria referir-se, no?, a la millora, no?, a la reforma dels equipaments, pues, educatius o culturals del municipi. En aquest cas, pues, també podríeu, aquestes intervencions que fareu en els diferents equipaments culturals del municipi, pues, també les podríeu agrupar i presentar-les conjuntament. En aquests casos, el que es demana és que el que s'exigeix és que la sol·licitud es presenti quan totes i cadascuna d'aquestes actuacions que voleu incloure compleixen els requisits. ¿Vale? Per tant, us haureu a que totes compleixin els requisits en funció del tipus d'actuació de què es tracti per poder-la presentar. ¿Vale? Passem a la segona pregunta. ¿Vale? Quan es poden presentar les sol·licituds? ¿Vale? Ja una primera opció seria, pues, fins al 31/12/2046. Per tant, pues, sembla que tenim temps, no?, de sobre per pensar-nos-ho. Una segona opció que seria, bueno, tenim dos períodes, el primer fins al 31/12/2020 i el segon entre l'1 de gener del 21 i el 30 de setembre del 21, ¿vale? I potser, en funció de com vagin aquests dos primers períodes, ¿vale?, la Diputació habilitarà un tercer període, que seria, pues, entre gener del 22 i juny del 22. ¿Vale? I la tercera opció és, no, tenim tres períodes, ja que tres períodes ja són CERPUS, ¿vale? El primer seria 31 d'octubre del 2020, el segon gener-setembre del 21, per tant, estaríem ja en aquest segon període, i el tercer període seria de l'1 de gener del 22 al 30 de juny del 22. ¿Vale? Si heu estat atents a les explicacions que s'han donat fins ara, ¿vale?, pues ja haureu respost adequadament, ¿vale?, que comptem, no?, amb tres períodes per presentar les sol·licituds, ¿vale?, que el primer ja ha passat, ¿vale?, ara estem en el segon, entre que durarà fins al setembre del 21, i que si fins i tot en aquest segon període, pues, no arribem perquè les actuacions s'han retrasat, ¿vale?, pues, tindrem el tercer període. ¿Vale? El que sí que heu de tenir en compte és que quan més trigueu en presentar les sol·licituds, menys temps tindreu per executar, ¿vale?, perquè l'execució, l'horitzó d'execució és el mateix, vull dir, per les actuacions que s'han presentat en el primer, en el segon, i les que es presentin en el tercer període. Això, l'execució no es mourà. Tercera pregunta. Quines són les actuacions que es poden finançar? ¿Vale? Es pot finançar nova inversió, es pot finançar potser manteniment i reposició d'inversions, es pot finançar despesa corrent per prestar serveis. ¿Vale? La resposta són les dues primeres. ¿Vale? És un programa general d'inversions i, per tant, el que es pot finançar és despesa inversora, tant nova inversió com manteniment i reposició d'inversions. ¿Vale? La Diputació té altres instruments, no?, que ja s'han explicat per articular, no?, el suport en altres àmbits, ¿vale?, com pot ser la despesa corrent. ¿Vale? Aleshores, en el cas de... Aquesta, és important, vull dir, que aquesta distinció, no?, entre nova inversió i manteniment i reposició d'inversions no és baladí, ¿vale?, i és important que feu una bona classificació en el moment que presenteu la sol·licitud, ¿vale?, perquè la valoració de que segueix, no?, una sol·licitud és diferent en funció de si estem parlant de nova inversió o si estem parlant de manteniment. ¿Vale? Per tant, és important que aquesta classificació, pues, sigui rigorosa, sobretot perquè sou els primers interessats. ¿Vale? En el cas de nova inversió, de què estem parlant? ¿Vale? Estem parlant d'actuacions que incrementen l'estoc de capital de l'Ajuntament. ¿Vale? Aquí, com que aquestes actuacions, quan les presenteu, ja les heu de tenir incloses en el pressupost, ¿vale?, us recomanem, pues, que us fixeu de quina manera les heu pressupostat, ¿vale?, que si les teniu en el capítol 6, en els articles 60-62 anàlegs, no?, d'acord amb aquesta ordre que regula l'estructura dels pressupostos de les entitats locals, pues, llavors això és una referència que ens diu que aquesta actuació, pues, l'hem de considerar nova inversió. Per contra, manteniment i reposició d'inversions
serien aquelles actuacions que són conseqüència, no?, de la rehabilitació, de la reposició d'infraestructures, no?, que milloren la capacitat, el rendiment, allarguen la vida útil del bé, però que no incrementen l'estoc de capital de l'Ajuntament. Vale? Com que, i aquestes, doncs, les hem de pressupostar, per exemple, també en el capítol 6, en aquests casos, en l'article 61 i 63 i similars. Vale? Per tant, us recomanem que a l'hora de presentar la sol·licitud, com que això ja ho heu de tenir pressupostat, us fixeu de quina manera ho heu fet, vale? per encertar-la. Vale? Molts dels requeriments o de les gestions que estem fent per prèvies per poder validar aquestes sol·licituds es refereixen a aquesta classificació. Vale? Següent pregunta. Requisit mínim per sol·licitar. El requisit mínim per sol·licitar és que l'Ajuntament hagi fet un procés participatiu al municipi en el que, doncs, entre tots s'hagi escollit quines són les sol·licituds que es presentaran al programa. El requisit mínim és que l'Ajuntament tingui el projecte d'aquelles obres aprovat definitivament, o el requisit mínim és tenir la licitació aprovada. Vale? Efectivament, segur que tothom ja ha encertat, el requisit mínim és tenir la licitació aprovada. Vale, això és un canvi que respecte d'anteriors programes, no, d'inversió, vale, però que ens assegura que el finançament que Diputació, pues, comprometi, imputi, no, l'Ajuntament, el tirarà endavant, s'executarà amb normalitat i, per tant, pues, ningú no tindrà problemes, no, d'execució del seu pressupost i els terminis es compliran. Vale. Heu de saber que en cas que algun ajuntament, pues, tingui reticències, no, per poder, amb aquest requisit, no, no, perquè li obliga, no, a aprovar una despesa quan encara no té la confirmació de la subvenció, vale, el règim del programa preveu que en aquests casos, pues, els ajuntaments puguin tramitar o recomana, no, que tramitin anticipadament aquells contractes d'obres, vale, que en tot cas supeditin l'adjudicació a la condició suspensiva que aquella subvenció s'acabi concedint efectivament. Vale? Aquesta és una solució que preveu la normativa en matèria de contractació i que nosaltres, pues, us oferim en aquests casos. Vale, aleshores, quines són la resta de condicions? Vale? Hi ha una sèrie de condicions generals, no, amb independència del tipus d'actuació, com per exemple que bueno, tots els projectes que es presentin han de complir la normativa aplicable, vale? Han de disposar de tot el finançament per poder-se executar, vale? I no pot haver-hi accés de finançament. Vale? Això són condicions generals i comunes a qualsevol sol·licitud que es vulgui presentar. Després, en funció del tipus d'actuació, tenim unes condicions més específiques. Per exemple, en el cas d'obres que s'hagin de licitar, vale, que serà el supòsit més habitual, vale, pues, a més, també demanem que acrediteu, no, que disposeu dels terrenys, que aquests terrenys tenen la qualificació urbanística adequada, vale, que l'actuació que presenteu compta amb tots els estudis, amb tots els permisos, no, que siguin necessaris, vale, i que l'òrgan competent de l'ENS ha aprovat l'expedient de contractació i disposat l'obertura del procediment d'adjudicació, vale, que seria aquesta aprovació de la licitació que hem vist. Vale? En el cas d'obres que van sense licitació, es demana també que disposeu dels terrenys, vale? que tingueu tots els estudis i permisos que preceptivament, pues, s'exigeixin. Vale? I en aquest cas, en lloc d'aprovar l'expedient de contractació i disposar l'obertura d'adjudicació, aquí el que es demana és directament haver aprovat l'adjudicació o reconegut les obligacions corresponents. Vale? Aquestes condicions les heu d'acreditar en el mateix formulari de sol·licitud. Vale? Aquesta ha estat segurament l'altra causa, no, de retorn de la sol·licitud, perquè no s'informa o no s'informa adequadament. Vale? Si no compliu encara aquests requisits, vale? No podeu presentar les sol·licituds, però, o sigui, és que no cal que les presenteu perquè és que les haurem de retornar en espera que compliu i llavors ho presenteu. Vale? Un altre tipus d'actuació que també entraria seria l'adquisició de béns mobles i immobles. En aquest cas, a la condició addicional que es demanaria, doncs, en el cas de la compra-venda,
pues, haver acreditat, no? Haver adoptat aquest acord, no? D'inici de l'expedient d'adquisició, en el cas que estiguéssim parlant d'una expropiació, pues que acrediteu, no? que s'ha declarat d'utilitat pública la necessitat d'ocupació d'aquell bé. Vale? Quan parlem de finançament d'honoraris de projectes, de projectes d'obres, de direccions d'obra, de seguretat i salut, en aquestes actuacions no tenen cap condició addicional. Vale? Amb les generals seria suficient. Vale, avancem. Una nova pregunta, com es fa la valoració de les sol·licituds? Vale, la valoració de la sol·licitud pues, no es fa perquè no existeix valoració. Vale? Es puntuen i es concedeixen només les millors, per tant, estaríem parlant de que el programa general d'inversions és un programa de concurrència competitiva, no clàssica, en què les sol·licituds es valoren, es puntuen, s'ordenen i el crèdit es va repartint seguint aquest ordre de puntuació i fins que s'esgota. Vale? O les sol·licituds es puntuen i es concedeixen totes les que assoleixin una puntuació mínima. Vale? Ja hem pensat tot la nostra resposta. La resposta correcta és la C. Vale? Aquesta opció ens sembla pues, que fa compatible, no? D'una banda, pues, respecte a l'autonomia local, no? A l'hora de decidir pues, quins projectes vol tirar endavant, i de l'altra també amb el fet que les subvencions que Diputació doni pues, es destinin a actuacions que tenen una qualitat mínima i que estan alineades amb el que és l'estratègia corporativa. Aquesta opció pues, fa compatibles aquests dos interessos. Seguim amb una nova pregunta. Bueno, hem vist que les sol·licituds han de, perquè puguin ser finançades, no? Han d'assolir una puntuació mínima. La pregunta següent lògica és quina és aquesta puntuació mínima. Vale? És una puntuació mínima de 50 sobre 100. És una puntuació de 100 sobre 100. Per tant, no es conformen amb cap altra opció que no sigui l'excel·lència, o com a mínim les sol·licituds han d'assolir la meitat de la puntuació de cadascun dels criteris que estan establerts. Vale? Ja hem pensat tots la resposta, en aquest cas és 50 punts sobre 100. Vale? 50 punts sobre 100 ens sembla, vull dir, que és una puntuació raonable, no? que fa difícil que algú quedi fora. Vale? Si mireu quins són els criteris i com es fa la puntuació, veureu que és molt difícil, vull dir, que algú quedi fora. Vale? Però que al mateix temps també permet a la Diputació pues, identificar aquells projectes pues, que considera que són més estratègics, no? I que aporten més valor al territori. De totes maneres, també dir que en el cas improbable, no? Que alguna sol·licitud no assoleixi aquesta puntuació mínima de 50 sobre 100, vale? Es permetrà a aquell ajuntament que presenti una quarta sol·licitud, una sol·licitud addicional. Vale? Que en cap cas, vull dir, la conseqüència passa per perdre aquells diners que l'Ajuntament té reconeguts, vale? Sinó que hi ha aquesta alternativa. Els criteris de valoració que comentava abans són aquests 5, vale? El nivell estratègic de l'actuació, la sostenibilitat, la qualitat, el grau de maduresa i l'alineament amb els objectius del programa. Algun dels criteris es divideixen en subcriteris, per exemple, doncs aquest nivell estratègic el valorem d'una banda, mirem de quina manera l'actuació està alineada amb els objectius de desenvolupament sostenible que l'actuació identifica com els principals, no? En el seu pla d'actuació de mandat, i de l'altra, doncs, si l'actuació està inclosa, no? En un pla d'actuació municipal o en algun altre document estratègic de l'Ajuntament. Vale? La sostenibilitat de l'actuació es valora en aquests tres subcriteris, no? Cadascú amb una dimensió, no? D'aquesta sostenibilitat, l'econòmica, la mediambiental i la social. La qualitat, doncs, d'una banda, mirem, no? El que és pròpiament la qualitat tècnica i de l'altre, és a dir, des d'un punt de vista doncs, més constructiu, no? Funcional, arquitectònic, no? D'integració una mica en l'entorn, vale? I d'altre mirem doncs, si aquesta actuació de quina manera és adequada, no? A les característiques del territori, no? Si a la seva població, si existeixen altres infraestructures doncs, que ja facin aquelles funcions, no? si es generen sinergies, etc. Vale? El grau de maduresa, que ja hem comentat, que la maduresa mínima és tenir les obres licitades. Vale? A partir d'aquí, com més maduresa s'acrediti, doncs més puntuació tindrà.
I després, l'últim criteri és l'alineament, no, de l'actuació amb els objectius específics, no, que el, del programa general d'inversions. Vale? Dir-vos, no, i reprenc aquell comentari que he fet, no, respecte del diferent itinerari que seguien les actuacions de manteniment de les actuacions de nova inversió, vale? que es plasmaven aquesta fase de valoració. En el cas de manteniment i reposició d'inversions, veieu que hi ha aquest asterisc, vale, a sostenibilitat i qualitat en aquests dos criteris. Les actuacions de manteniment i reposició d'inversions tenen la màxima puntuació de manera directa. Vale? Per tant, considerem, pues, que aquestes actuacions ja estan una mica alineades amb el que és la finalitat del programa, vale? Tot el que és contribuir a mantenir infraestructures, inversions que, doncs, que ja estan en funcionament, no? Que ja existeixen, doncs això està bé, val? I per tant ja se'ls dona la màxima puntuació. Vale? En el cas de nova inversió, també és possible obtenir la màxima puntuació de manera directa, vale? Si teniu un projecte que la Diputació ha elaborat en els últims 3 anys, vale? Tindreu ja també la màxima puntuació de manera directa. Si no, en algun dels subcriteris, també es pot obtenir la màxima puntuació de manera directa. Per exemple, en sostenibilitat econòmica, si presenteu un informe de l'interventor que acredita, no, aquesta sostenibilitat, doncs també tindreu els 10 punts. Vale? En sostenibilitat ambiental, si presenteu un informe de l'enginyer municipal que acredita aquesta sostenibilitat ambiental, també tindreu els 10 punts. Sempre insisteixo en actuacions de nova inversió que no tinguin un projecte executiu de la Diputació dels últims 3 anys, vale? Perquè si fos així, la puntuació seria directa. Vale? Però si no, si presenteu aquesta documentació, també en aquests punts els podeu obtenir de manera directa. I si no, veureu, vull dir, que la sol·licitud, que és una sol·licitud que està molt pautada, vale? Us fa respondre una sèrie de punts. Vale? I en funció de que tenen, que operen, no? com una declaració responsable, i en funció de la resposta afirmativa o negativa a aquestes qüestions, vale? Pues acabareu tenint una puntuació o una altra. Vale? Avancem. Una nova pregunta relativa al període d'execució de les actuacions. Vale? La primera opció seria les actuacions, no, finançades a través del Programa General d'Inversions, pues, es poden executar entre l'1 de gener de 2020 i el 31 de desembre de 2046. Vale? Per tant, potser a lo millor 2046 no era termini de sol·licitud, però era d'execució. Després, una segona, bueno, l'Ajuntament pot executar entre l'1 de gener del 20 i el 31 del 12 del 2024, pues, al seu ritme, vale? com li vagi bé, vale? ja anirà justificant. I una tercera opció, que és el termini, no? El termini concret s'estableix en el decret de concessió, vale? S'estableix d'acord amb el calendari de l'actuació que l'Ajuntament ha informat en la sol·licitud. Vale? La despesa s'ha d'executar a 31 de desembre de l'any en què la Diputació hagi imputat aquella despesa en el seu pressupost. Vale? I el termini d'inici sempre és, en tot cas, l'1 de gener del 2020 i al final màxim, vale, podria ser el 31 de desembre de 2024. Vale, hem pensat la resposta quina és? És la C. Vale? És la C. El termini s'estableix en cada decret d'acord amb el calendari, vale? I en funció de com periodifiquem aquesta actuació, pues d'això dependrà pues, la vostra execució. És a dir, que si ens dieu tinc una actuació de 50.000 euros que executaré en el 2021, no? I Diputació la pressuposta, no? la finança, no? Encarrega el seu pressupost 21, vale? Això significa que el 31 de desembre de 2021 serà executada. Vale? Si per contra aquesta actuació de 50.000 euros, pues ens dieu, no, mira, 30.000 euros els faré, els tindré fins al 21 i 20.000 euros pues, durant el 22. Vale? I nosaltres imputem la despesa d'aquesta manera, no? 30.000 en el nostre pressupost 21 i 30.000 en el nostre pressupost 2022. Vale? Pues aquests 30.000 del 21 els podreu executar fins 31 del 12 del 21 i els 20.000 del 22
va acceptar fins a 31 del 12 del 22. I sempre tenint en compte que l'inici haurà començat, en tots els casos, l'1 de gener del 20. Vale? O sigui que només és el termini final el que varia en funció de càrrec, no?, de quin exercici s'ha pressupostat allò. Vale? El termini de justificació és la següent pregunta, quin seria llavors? Vale? El termini de justificació sempre està obert. Vale? L'Ajuntament podeu anar justificant segons us interessi. Vale? No, la segona opció seria no, el termini de justificació s'obrirà al gener de 2025 i es tancarà a març de 2025. Per tant, haurem d'esperar que totes les inversions estiguin executades, no? Perquè dèiem, vull dir que el termini màxim era desembre del 24, i llavors s'obrirà la justificació i llavors vull dir, entrareu totes les justificacions. I la tercera opció és el termini s'estableix també en el decret de concessió i en aquest cas doncs, heu de tenir en compte doncs, que hi ha una justificació voluntària que pot ser fins 31 d'octubre, no? D'aquest any, a càrrec del qual la Diputació ha imputat aquesta despesa en el seu pressupost i una justificació final que és entre l'1 de gener i el 31 de març de l'any següent, el de la imputació en el pressupost de Diputació. Vale? I sabem que, en tot cas, el termini màxim seria 31 de març de 2025. Vale? La resposta és... La resposta és la C. Vale? Aquí també és la resposta més avorrida, potser. Vale? En aquest cas, doncs, per exemple, si reprenem l'exemple no? de la pregunta anterior, vale? Pues si teníem 50.000 euros que havíem pressupostat a càrrec del 21 i que, per tant, havien d'estar executats entre gener del 20 i desembre del 21, pues aquests 50.000 euros els hauré de justificar a 31 de març de 2022. Vale, per anar acabant, vull dir, què passa amb la línia 2, no? Perquè tota l'estona ens hem centrat en la línia 1. Vale? Recordar també algunes coses de la línia 2 que tant ha sortit. Vull dir, la línia 2 és un fons incondicionat d'inversió. Vale? Aquí vosaltres decidiu quines són les inversions que voleu finançar. No hi ha cap, no és un finançament condicionat ni afectat. Vale? Les concessions, recordar que es van aprovar el 2 de febrer, vale? Ja les teniu notificades des del dia 5, vale? I en l'aplicació, en el portal municipal de tràmits. El període d'execució d'aquesta despesa inclou, no?, gener 2020 a desembre de 2021 i la justificació, doncs, si voleu justificar despesa doncs, que tingueu executada durant el 20 o que executeu durant doncs, els primers mesos de l'any, doncs, això ho podeu fer fins 31 d'octubre de 2021. Vale? El tràmit de justificació està obert i es podrà justificar la despesa i pagar-la. A 31 d'octubre del 2020 es tancarà. Vale? Per poder fer pues, el traspàs de romanents, etc. I es tornarà a obrir per hi ha una justificació final i total entre l'1 de gener del 2022 i fins al 31 de març de 2022. Vale? I amb això pues, veiem que el resultat pues, entre tots és força positiu. Vale? I jo crec que, bueno, que això augura pues, una gestió del Programa General d'Inversions plena d'encerts. Vale? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, doncs, gràcies, Paco. Continuem. Se'm sent bé? Suposo que sí. Sí? Doncs continuem amb l'operativa del Programa General d'Inversions. Ara explicant des del punt de vista dels centres gestors, en el meu cas soc Albert Baurrea, el cap de l'Oficina d'Equipaments Esportius, però des del punt de vista de qualsevol centre gestor, sigui cultura, servei d'equipaments d'espai públic, qualsevol, quines haurien de ser les condicions dels projectes d'inversió que van acompanyant cada sol·licitud? I quines són les modalitats d'execució, la seva maduresa i la licitació de les obres. Si podem passar. Bé. Aquí, en primer lloc, les condicions dels projectes d'inversió i ens centrarem a la línia 1. La línia 1 tenim
aquestes modalitats d'execució que estan determinades a l'article 11 del text refós del règim regulador del Programa General d'Inversions. Ja teniu al xat també l'enllaç. En aquest article 11 es determinen aquestes: A, execució d'obra; B, execucions d'obra per pròpia administració; C, adquisició de béns immobles i mobles; D, plans, projectes, avantprojectes, projectes d'inversions, honoraris; i la darrera, la E, transferències de capital en cas de col·laboració amb entitats sense ànim de lucre. La majoria de sol·licituds del programa vindran segurament per la A, execucions d'obra, que s'hauran de licitar i s'hauran de contractar per part vostra de cada ens local. I em centraré ara en explicar sobretot aquesta modalitat d'execució. En qualsevol d'aquestes modalitats hi ha la maduresa. La maduresa és important anar a buscar què és allò que determina la maduresa, perquè és per, tant per vosaltres com per nosaltres, molt important d'acollir-nos al mateix criteri. Què és maduresa? Que puguem autoavaluar-nos. Autoavaluar el grau de maduresa, per tant, identifiquem l'actuació, els mitjans i procediments segons els requisits de cada sol·licitud. La maduresa està explicada a l'article 11 d'aquest règim regulador, concretament al punt 6, quan es diu quina és la documentació que hauria d'acompanyar a cada sol·licitud. I aquí ja, centrant-nos en la línia 1, execucions d'obra amb licitació, hauríem de portar cada sol·licitud que es presenti ha d'anar acompanyada de la documentació següent. A, memòria de la sol·licitud, d'acord amb el model normalitzat amb el contingut següent. I remarquem allò que fa referència a la maduresa. El tercer punt, l'import sol·licitat i la seva periodificació dintre del període 20-24, tenint en compte que el 24 és un exercici reservat exclusivament per finalitzar l'execució d'actuacions que necessàriament han de començar en els anys anteriors. Per tant, una sol·licitud en la qual hi hagi clarament determinats els imports que s'han de destinar a cada any dintre d'aquest període serà, si aquesta previsió està ben feta, és a dir, està feta d'acord amb unes previsions també de contractació, de licitació, d'adjudicació, doncs serà més madura. Si la sol·licitud no té clars els imports a on s'han d'imputar cada any, doncs això serà menys madur. Per tant, aquest és un element important a l'hora de determinar si la sol·licitud està prou madura o no tant. Un altre és el punt següent, l'estructura de finançament de l'actuació. Ha de veure's clarament reflectit en la vostra sol·licitud que hi ha, que quadra, que el cost de l'actuació, suposem 300.000 euros, doncs es va finançant mitjançant els recursos vostres o els de la Diputació o els d'altres institucions i que tot això ens quadra. I que tot això també és contrastat, és a dir, no és dir la Generalitat em donarà o demanaré això a un fons europeu, sinó que realment són ja finançaments que estan tancats. Això és molt important per definir el grau de maduresa. Hi ha altres punts, mireu-vos, aquest article 11 és tot ell molt important, és l'article que en el qual teniu tota la informació per fer la sol·licitud, i encara hi ha altres articles que van relacionats, però aquest és el més essencial. Per tant, entregareu a la sol·licitud amb aquests documents i també el punt B, el projecte executiu de l'actuació. Si no l'ha elaborat la Diputació de Barcelona, en el cas d'haver-lo elaborat ja el buscaríem nosaltres, ens donaríeu la referència en el cas de que ho haguéssim elaborat des de la Diputació. I també altres documents necessaris i associats. Si voleu passar a la següent. Si us plau. Llavors, ens situem en el moment en el qual vosaltres heu de ja preparar la sol·licitud. Ens imaginem ja que esteu ja a l'Ajuntament, ja teniu més o menys clar què voleu demanar i esteu preparant la documentació. O
Doncs el que us convidem primer és a fer un pas previ, a definir bé l'encàrrec. Quina és la part de l'ajut que us vindrà des de la Diputació, del Programa General d'Inversions. Aquest és un primer pas de realisme. Sabem que els equips de govern doncs, entren amb moltes ganes i amb molts projectes i també després descobreixen segurament en molts casos que el cost de construir o el cost de projectar o el termini que necessiten per poder-ho fer doncs no és el que pensaven. I, per tant, aquí hi ha un moment important d'ajustar el que finalment es farà amb els diners de la Diputació. Ho remarquem així perquè, per experiència d'altres instruments de concertació, es perd molt temps intentant fer una cosa que després no s'acaba d'ajustar. Aquí tenim el gran avantatge de que ja disposeu de l'import, coneixeu l'import que té cadascun dels vostres ajuntaments, i aquí es desvella un misteri que és fonamental, és a dir, si sabeu amb quants diners compteu, ja podeu dir, ostres, doncs, si preteníem fer una reforma de vestidors i una reforma del pavelló o un espai nou, sabent el cost de l'actuació prevista, doncs, acabar d'acotar l'actuació que vindrà pel Programa General d'Inversions perquè realment la pugueu executar. Aquest seria el primer punt. El segon punt és una altra recomanació. La sol·licitud del Programa General d'Inversions no es pot fer sols, és a dir, no podeu estar ni sols ni potser ni tan sols dues persones. L'Ajuntament, vinga, va, preparem la sol·licitud. La sol·licitud és una feina una mica d'equip mínimament. S'ha de planificar i han d'estar els serveis tècnics, els responsables de la redacció del projecte i del seguiment de l'obra per una banda, per una altra, doncs, evidentment, contractació, perquè seran els que, o secretaria, els ajuntaments més petits, faran la previsió de terminis de contractació i també, evidentment, el concurs dels electes i dels que tingueu la responsabilitat política. I amb això es planifica, no dic que es fa la sol·licitud, es planifica mínimament. Es determina què es demanarà, els tempos que es necessiten per poder-ho fer i els diners que es tenen per poder dur a terme l'actuació. Aquest equip, poden ser dues o tres persones, però és el que també farà seguiment d'aquesta actuació. I, per tant, el que us demanem és fer un pla inicial. És una previsió. Segurament serà per anar-la modificant i rectificant al llarg del temps, però aquesta previsió vostra la podeu compartir amb nosaltres i ens permet a nosaltres també fer el seguiment que correspon. I, per tant, en aquest pla inicial es tractaria d'identificar quines són les fases de treball i els períodes de temps de cada fase, per una banda, quins són els imports i els anys dels imports d'execució i quan necessitem tenir els diners del Programa General d'Inversions. En quin moment, quan i quins imports. Després ho entrarem en més detall amb aquests punts. Aquest pla inicial, per tant, servirà per acompanyar la sol·licitud, per acreditar el grau de maduresa de la vostra sol·licitud i també per fer el seguiment. Per tant, serà durant el seguiment, un cop ja estigui el decret i es puguin tirar endavant les actuacions, que el que s'haurà de gestionar és com va l'obra, quins endarreriments estan patint les coses i com es va rectificant aquesta aportació del Programa General d'Inversions i, per tant, anticipar-vos a poder fer els canvis de les sol·licituds de canvis d'any que s'hagin de fer. Al final tenim tots plegats un mateix objectiu, que és assignar correctament els imports per anys, anticipar-nos a les necessitats de canvis d'anualitat, salvar les dificultats que puguem anar trobant i poder posar en servei els espais per a tota la ciutadania. No? Per tant, us centraríem, jo crec que ens hauríem d'imaginar doncs, aquests quatre moments molt importants. El primer, identificar l'actuació. En segon lloc, projectar-la
En tercer moment, fase important, construir, i finalment la posada en servei i obrir-ho per a la ciutadania, per a tothom. Anem a entrar en aquests punts. Bé, suposem que ja hem definit l'encàrrec i ara doncs, hem de planificar aquesta actuació. La primera part és la projectar. Si no teniu el projecte fet o encarregat, doncs quins són els passos que s'hauran d'anar salvant? Nosaltres hem fet aquest esquema que s'hauria d'adaptar a cada ens local i a cada realitat. És un esquema bàsic del que és un procés de licitació i redacció d'un projecte en base a la llei de contractes del sector públic. I, per tant, són uns punts que serveixen això, per si hem de licitar un projecte. En serveis de referència, torno a dir, s'haurà d'adaptar en cada cas, però són 8 passos. El primer, aprovem l'expedient del projecte, es publica aquesta aprovació, es presenten les ofertes dels equips tècnics que volen optar a fer aquest projecte, hi ha el moment de la valoració tècnica per seleccionar l'equip redactor, finalment s'adjudica el contractista. Tinguem en compte que amb la nova llei de contractes l'adjudicació requereix d'un temps de publicació d'aquesta adjudicació i d'espera de que no surtin al·legacions i, per tant, aquests temps morts que, bueno, que l'administració ha de preservar, doncs també els hem de tenir en compte. Després hi ha, evidentment, tot un període de redacció del projecte que s'hauria de respectar, s'ha de respectar, perquè també el temps de redacció s'allarga també en funció dels inputs que després arriben en el seguiment de l'Ajuntament, i el temps de redacció d'un projecte és important de cara a una bona qualitat en l'execució de l'obra. Ja ho sabem. El 7è punt, es lliura el projecte, s'informa, es publica i, per tant, hi ha un primer aprovació inicial i després l'aprovació definitiva del projecte. Per tant, és un temps molt important el de projectar. El segon pas o fase seria la construcció. Llavors, si ja tenim un projecte aprovat definitivament, podem aprovar l'expedient de contractació i, per tant, quan l'obra requereix licitació, en el moment d'aprovar aquest expedient de contractació és quan ja podríem acompanyar-ho amb la sol·licitud del Programa General d'Inversions. Llavors hi ha la publicació d'aquest expedient, es presenten les ofertes de les empreses constructores, procedim a la valoració tècnica des de cada ajuntament, s'adjudica i llavors ja iniciem l'obra, no? Es fa l'acte de replanteig, es pot iniciar l'obra, per tant s'executa aquesta obra fins a l'acte de recepció definitiva i la liquidació de les obres. Passem, si us plau. Llavors, el que simplement us proposem fer un exercici de planificació bastant bàsic. Aquí el que hem preparat és un... Nosaltres tenim un Excel preparat però s'hauria d'això, d'adaptar en cada cas, on hi ha tots aquests passos. I, per exemple, en aquest cas ens trobem, si ho veieu bé, doncs que suposem que està en curs aquí a la dreta. Veiem procediment, projecte, a dalt, actuacions preparatòries del contracte d'obres, a la columna 1 hi ha els passos 1, 2, 3 fins al 8, Imagineu que això ja està en curs, que és un cas d'un ajuntament que ja té una actuació amb el projecte en curs, projecte executiu, encara no l'ha lliurat el redactor, i encara cal que passin doncs, els passos 9, 10, fins a acabar totes les actuacions de preparació del contracte d'obres. Llavors, aquí hem de fer la previsió de temps, i estem a dia 5 de març, doncs suposem que fos avui, hauríem de fer previsió, bé, en quin moment començarem les obres. Doncs com a molt optimista, suposem que és una actuació, aquí a l'esquerra teniu que és una actuació de cost de 400.000 euros,
I que l'aportació, l'import concedit al Programa General d'Inversions i que voleu sol·licitar aquí és de 210.000. Doncs tindríem, imagineu que preveiem que el primer mes d'execució és l'octubre del 21. Aquí és la fila que diu 23, el pas 23. Doncs a l'octubre del 21 i que les obres duren, em sembla que està posat aquí, 10 mesos. Per tant, els 400.000 euros, el que fem és dividir 400.000 entre 10, són 40.000 euros d'execució per mes. Com a pla inicial, ens serveix. Ens serveix, ja sé que no serà així, que hi ha mesos que hi ha més despesa que uns altres, però d'entrada ja tenim aquí una primera cosa molt important, que és dir, un mes d'octubre 21, que és la previsió de començar, una divisió de l'import total en els mesos d'execució, i això ja ens dona que els tres últims mesos de l'any 21 hi haurà una despesa prevista de 40.000 cada mes. I, per tant, l'assignació de la Diputació del Programa General d'Inversions en aquest any 21 hauria de ser, si voleu, aquesta. És a dir, que podeu destinar els 40.000 doncs, aquí, no? Seguim avançant el mes 4, el gener del 22, fins al mes 10, el juliol del 22. Doncs la resta de l'aportació podria venir a l'any 22, que és el que està aquí posat. D'acord? Una derivada d'això, que he vist al chat, que ho preguntàveu. És clar, què passa si una mateixa actuació té un finançament de la línia 2, també? I la línia 2 acaba el període d'execució el 31 de desembre. Doncs, és clar, s'hauria de combinar amb la vostra sol·licitud. Ja hauríeu de fer-nos veure que aquestes primeres aportacions de la Diputació haurien d'anar a la línia 2 i en canvi, perquè si no les perdeu, i en canvi és a partir del 22 que estareu comptant amb els diners de la línia 1. No sé si m'explico. I, per tant, aquest és una mica la base de càlcul de la planificació i de la manera de distribuir els diners a cada any. Diré que les aportacions del PGI, com ja s'ha dit, el màxim, ja ha dit el Paco, la data màxima d'execució in extremis el 31 del 12 del 24 i la de justificació el 31 del 3 del 25, però que jo crec que el més important és això que està aquí baix. L'ampliació del termini s'ha de sol·licitar amb una antelació mínima de 3 mesos abans de finalitzar el termini. Què vol dir això? Que suposem que vosaltres a la vostra sol·licitud heu dit que aniran a l'anualitat 2021 120.000 euros i a l'anualitat 2022 90.000. Van passant els mesos, això veieu que s'està endarrerint i que l'any 21 doncs, no executareu 120.000 euros, executareu molt menys o res. Per tant, sí que heu de demanar el canvi d'aquests imports d'anualitat i com una antelació mínima de 3 mesos. Per tant, abans del 30 de setembre del 21 ens hauria d'arribar una sol·licitud sol·licitant el canvi d'any que inicialment s'havia previst per passar-ho l'any següent. Això és molt important. I em sembla que amb això ja acabo la meva part. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Albert. Doncs fins aquí és la part més de presentació i de ponències i donaríem pas a la Sílvia Carmona perquè faci un resum de les preguntes que heu anat formulant a través del xat, aquelles més rellevants o reiterades, i recordar que tot el que ha sortit al xat ho analitzarem i us donarem resposta i ho publicarem al web. D'acord, Sílvia? Vale. Bon dia a tothom. Espero que em sentiu bé. En el cas de que no em sentiu gaire bé, penseu que les preguntes que s'han formulat ja ens les han anat formulant reiteradament al llarg d'aquests mesos i ja estan recollides les contestacions en les preguntes més freqüents que trobareu que estan penjades a la seu electrònica. Per tant, si no m'escolteu bé, no patiu perquè ja estan contestades. No n'hi ha hagut realment de preguntes noves. Resumeixo una mica les més breus.
sobre la quantia que nosaltres us aportem la podeu distribuir en un 2 o 3 ajuts, com a vosaltres millor us interessi. I la línia 2 la podeu afegir a algun dels projectes als que voleu dedicar l'import de la línia 1. Però aquesta línia 2 penseu que heu d'executar l'import de la línia 2 fins, com a molt tard, fins a 31 de desembre de 2021. Després, pregunteu sobre la licitació. Ha sortit reiteradament, ho han explicat diversos ponents, i penseu que l'article 11 explica en quins supòsits és necessari que hagueu aprovat l'expedient de contractació per tal de presentar la sol·licitud. No és en tots els casos. I, en les diapositives també s'ha fet un recull, quan ho presentava el Paco Lozano, d'en quins són els supòsits diferents i quins requisits en funció d'aquest tipus de projecte és necessari per tal de presentar la sol·licitud. D'acord? Doncs dirigiu-vos allà per veure en quin s'encabeix. Només aquelles obres que requereixen licitació són aquelles en les quals haureu d'aprovar l'expedient de contractació amb caràcter previ a demanar la sol·licitud. Vale? També heu preguntat si es poden dedicar si dintre del mateix projecte es poden encabir les despeses de redacció de projecte, de direcció d'obra o fins i tot afegeixos de coordinació de seguretat i salut. Efectivament, ho podeu tot encabir dintre d'una mateixa sol·licitud. Ara bé, el que haureu de fer és esperar-vos al final dels darrers expedients administratius de contractació, és a dir, el de l'execució de l'obra, en aquest cas, per poder en la sol·licitud demanar-ho tot a la vegada. És a dir, aproveu l'expedient de contractació de l'execució de l'obra i amb la sol·licitud ja demaneu tant la redacció de projecte com la direcció facultativa com la coordinació de seguretat i salut en funció de com podeu distribuir vosaltres l'import. Aquest import, com ja hem dit, els municipis petits poden fer una única sol·licitud, no cal que en facin tres. Bàsicament, aquestes són les preguntes que més reiterades i la resta, ja us dic, teniu les preguntes més freqüents a la vostra disposició. Aquí hi ha algú que ens està dient hola? Crec que és Jean-Pierre. Si tens alguna... Crec que ja ens hem contestat a les preguntes, però si no, us podeu adreçar en qualsevol moment a nosaltres, a la qüestió també de la Direcció de Serveis de Cooperació Local, per fer-nos alguna pregunta que no us hagi quedat clara, si és que no trobeu la contestació en les preguntes més freqüents. I per això doncs, ja dono pas a la meva companya Rosa. I bon dia i moltes gràcies per venir. Doncs, en principi, Marina, si vols intervenir. Bé, jo només agafaré un minutet amb la finalitat de que hem començat puntuals i intentem acabar també puntuals. Simplement per donar-vos a tots i cadascuna de vosaltres les gràcies per compartir aquesta sessió amb nosaltres. Esperem que hagi estat clarificadora de tots els dubtes que pugui tenir el Programa General d'Inversions. Com a mínim, aquesta era la nostra finalitat. Creiem des de Diputació que és un bon instrument inversor i que en un context pandèmic en el qual ens trobem vol contribuir fermament a la recuperació econòmica i social de la ciutadania i dels nostres territoris a partir del treball en xarxa i col·laboratiu entre tots vosaltres, els governs locals i la Diputació de Barcelona. Dir també que com s'ha repetit, tots els materials de la sessió estaran a la vostra disposició i, en qualsevol cas, qualsevol dubte que tingueu, qualsevol qüestió que ens vulgueu plantejar al respecte, sapigueu que teniu a la vostra disposició tot l'equip de cooperació i també tot l'equip dels centres gestors de la Diputació de Barcelona per consultes, així com també per un assessorament previ abans de presentar qualsevol projecte. Res més per la meva part. Agrair també a l'equip de comunicació, la Liz, l'Anna i l'Esther, a l'equip d'organització i logístic, Rosa,
Sílvia, Andrés, Maria, Maria Patri i a tot l'equip que ha participat en la presentació dels diferents aspectes de l'estructura, la gestió i la tramitació del PGI. Per tant, Maribel, Zoa, Paco i Albert, moltes gràcies a tothom i sobretot moltes gràcies a tots i totes els que ens heu escoltat. Esperem trobar-nos en properes sessions. Moltíssimes gràcies.